Hola, som la Nathalie, la Maria i la Mala i jo la Chiara i avui us presentaré la rotació del Sol, la Terra i la Lluna. Jo us presentaré la rotació del Sol. La Terra fa voltes amb el Sol i quan fa voltes és un any. Jo us presentaré la rotació de la Terra. Quan la Terra li dona voltes i estem a prop de la Lluna, és de nit. Quan li dona una altra volta és de dia. I la Terra fa una volta 24 hores. Hola, sóc la Malat i avui us ensenyaré la rotació de la Lluna. La Lluna fa un pas cada 24 hores i si la Lluna està cap avall i mira al Sol es forma un eclipse solar i quan està dalt de la Terra fa un eclipse lunar. I fins aquí la nostra presentació. Adéu! Adéu!